escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Lu fa tard. Per 100 formatges? On deuen ser els meus apunts? Sort! Ja els donava per perduts. Aquesta és la foto que ens van fer tota la classe el dia que pintàvem l'escola. Aquell dia, l'Infinit i jo estàvem molt atrafegats fent-hi els últims retocs. Va, una altra repassada i ja està. Però en aquell moment hi havia coses més importants a fer. Com una bona foto de tota la classe amb l'escola acabada de pintar. Tots. L'infinit, el 0, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9 i jo. Caram! Faltava l'1. Què li podia haver passat? Vaig enviar l'Infinit a buscar-lo. Aquell matí, encara dormia. El despertador no havia sonat. L'Infinit va exposar la situació i tot seguit va baixar a preparar-li l'esmorzar. Com cada matí, Lu va obrir una finestra i va regar una flor. Després es va rentar la cara perquè era un número molt polit i es va jugar amb una tovallola. Si he de sortir en una foto, va pensar-lo, em posaré ben elegant. Va trobar un mitjó, una sabata, un guant
però no li acabava de fer el pes. Ja està! Es posaria un llaç. L'ós va mirar complagut i es va pentinar l'únic cabell que tenia. L'esmorzar era a taula. Hi havia una gerra amb llet, una tassa, un plat, una cullera, una sucrera i una torrada socarrimada i rebullida. Així doncs, es va posar una cullerada de sucre i se la va beure d'un glop. Si agafaven la drecera, arribarien abans a l'escola. I l'u d'un salt va creuar la tanca. Tots estaven molt preocupats. Hi havia una possibilitat de travessar el riu. Però faltava una cosa. L'u va obrir la cartera i en va traure una baldufa, una pinta, un mirall i... Quin salt! Fantàstic! Havien travessat el riu. Però era molt tard. I jo cada cop estava més inquiet. Oh, no!
Per fi havien arribat, i sants i estalvis. Vull dir, més o menys. Ara ja podíem fer la foto. Tothom al seu lloc. Ei! Seria un dia memorable. De fet, va ser una foto molt original. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del poble. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.